L'escola era un edifici, el que ara, però deu estar modificat, no? Hi havia 4 classes, 2 per nois i 2 per noies. Al dematí, quan veníem aquí, ens feien esperar aquí a l'entrada per aquí, i ens feien ficar en fila així, i cantar el Carasol, així amb la mà alta, així. I això la gent ho trobava una miqueta raro, no? Era el temps de llavors, però era una miqueta raro, i els nens, com que no sabíem de què anàvem, doncs fèiem el que ens deien d'això. Doncs quan vaig venir a aquesta escola em vaig sentir molt, però que molt acollida. Era una escola bastant gran, ja, estava doblada, hi havia les classes A i B, i hi havia molts nens i molts mestres. També em vaig sentir molt a gust, molt acollida, i a més, com que feia poc que havia arribat al barri, doncs m'hi vaig trobar molt a gust. El fet de fer 90 anys suposa mirar enrere, mirant el temps, i adonar-nos que són molts anys de presència de l'escola al barri i que realment hauran passat moltes persones per ella, tant alumnes com mestres, com alumnes practicants, com famílies, i pensar que l'escola haurà deixat una bona empremta i molt bons records en aquestes persones. El Joan Maragall és una escola acollidora, una escola que s'ha adaptat als canvis que s'han estat produint darrerament en la societat, acollint nens de molt diferents procedències, i destacaria sobretot l'esforç del professorat, del claustre de mestres, per donar cada dia el millor a aquests nens, donar-li el màxim de possibilitats, d'oportunitats, i mirar sempre el nen com el centre de tot l'aprenentatge. El futur de l'escola el veig continuar sent una escola present al barri, present amb les famílies, oberta a la ciutat, i amb aquell esforç i aquell objectiu de formar persones en el sentit més ampli de la paraula.